Aquest proper mes de gener, Can Montsó obrirà les portes com a espai d'estudi en caps de setmana. Oferirà una sala on fer treballs en grup i una altra on poder estudiar en silenci. El destinatari d'aquesta prova pilot impulsada per l'Ajuntament d'Olot i la Fundació Estudis Superiors és el públic adult, estudiants universitaris, de batxillerat i de cicles formatius de grau superior, així com altres persones que puguin necessitar un lloc de treball. En un primer assaig, l'espai s'obrirà els darrers tres caps de setmana de gener, el divendres de les 8 del vespre a la mitjanit, mentre que els dissabtes i diumenges s'obriria més aviat, des de les 12 del migdia. Si la prova funciona, l'espai d'estudi tornarà a posar-se a disposició dels ciutadans en moments claus de l'any, com períodes previs d'exàmens universitaris o de preparació de la selectivitat. Hi havia una certa demanda d'alguns estudiants de tenir espais on poder fer la preparació d'exàmens o de treballs a la ciutat, especialment pensant doncs, els caps de setmana, els mesos abans d'exàmens, el gener i també doncs, de cara abans d'acabar l'estiu, doncs, el puguin utilitzar de forma gratuïta durant aquests caps de setmana. D'aquesta manera també ens sembla que podem alliberar d'espai a la Biblioteca Marià Vayreda, que també doncs, ens sembla que és un espai més de consulta. La iniciativa té en compte la tendència a l'alça a participar en activitats de formació contínua universitària. La major part d'aquestes persones viuen fora de la ciutat de dilluns a divendres. Actualment a les universitats catalanes hi ha uns 1.200 garrotxins estudiant i graus, els que cal sumar els prop de 500 matriculats a màsters oficials i 65 més a tercers cicles. Altres 80 persones estudien ensenyaments superiors a l'Escola d'Art i Disseny d'Olot. Més de 80 estan matriculats a graus, cursos d'accés a la universitat o idiomes a la UNED. La ciutat també té prop de 500 alumnes de batxillerat i prop de 650 que estudien cicles formatius de grau superior. A aquests cal afegir-hi els estudiants de l'Escola Oficial d'Idiomes, l'Escola d'Adults, el Consorci per la Normalització Lingüística o la Fundació d'Estudis Superiors, a més d'investigadors i estudiosos que no segueixen cap estudi reglat.